Benvinguts i benvingudes a Literacurat. Avui ens trobem aquí a Vilanova i la Geltrú, als estudis de Canal Blau, per gravar un dels nostres primers programes de Literacurat i estem amb la Carla Hernández, que és estudiant de Magisteri. Benvinguda, Carla. Gràcies. La Carla té 18 anys i ha començat enguany la carrera de Magisteri. Ella ha mostrat des de sempre molt d'interès per l'educació i el benestar emocional dels més petits. De fet, el seu treball de recerca girava entorn dels diferents mètodes educatius i a més va crear un llibre sensorial. Molt bé, no, Carla? Què ens pots explicar de tot això? La veritat que va ser una experiència inoblidable, el fet d'apropar-se tant a la realitat i al que és el món de l'educació, que és pel que jo he tingut sempre molt d'interès i molta vocació, va ser molt gratificant i els resultats van ser notables. Molt bé. Excel·lents, diria jo. Sí. Excel·lents. Quina nota et van posar al teu centre? Un 10. Molt bé. És molt modesta, bravo, bravo. Sí, un notable, la tia. Era un excel·lent. Era un excel·lent, no un notable. No. Carla, tu creus que la literatura pot influir en la salut emocional dels més petits? I de quina manera, diguem-ne? Jo crec que la literatura és una de les pràctiques que més s'hauria de fomentar en el que és l'aprenentatge dels infants i tractant més el tema de la salut mental i el benestar emocional, permet que els alumnes puguin expressar-se i experimentar i reflexionar sobre les seves emocions i els seus sentiments, així com també poden desenvolupar-se tant cognitivament com personalment i adquirir uns coneixements que potser fora de la literatura i de la lectura aquests no serien possibles. Si més no, també crec que la literatura és una de les vies de desconnexió, sobretot des de ben petits que ho agafen com un foment de l'hàbit i que després de grans no tenen tanta dificultat per posar-s'hi. Poden viure noves experiències, submergir-se en les històries i posar-se també en la pell dels personatges i sentir-se identificats amb ells. Crec que sí, que pot influir de manera molt favorable. Sí, nosaltres estem d'acord. Aquesta idea de l'empatia, no? Sí. Que adquirim molta més empatia quan llegim, no? Està molt bé que siguin conscients ja, que sigueu conscients des del magisteri, no? Sí. Molt bé. Una altra cosa que ens agradaria saber és que sempre s'ha ressaltat molt el poder de la lectura en veu alta. Hi ha cap llibre que et llegissin les teves mestres o la teva família quan eres petita, que et fessin agradar el gust per la lectura, estimar la lectura, o que t'agradés especialment que llegissin aquella història, aquell conte? Jo crec que, tornant temps enrere, sempre m'ha agradat llegir molt per mi mateixa, però també quan tenia potser 4 o 5 anys, sí que els meus pares a les estones lliures em llegien alguns llibres o algun article o algun fragment pel qual jo tingués interès i curiositat, però potser aquesta obra és més coneguda per la seva pel·lícula, que també l'he vist moltes vegades, però anteriorment hi ha el llibre, que és Matilda, i a mi m'agradava moltíssim perquè em sentia molt identificada amb ella, i era una nena que tenia una intel·ligència per sobre de la mitjana de la resta dels seus companys o dels nens de la seva edat, però que els seus pares no sabien reconèixer les seves aptituds i els seus poders mentals fins que ho va fer una mestra. I crec que és un llibre que té molt de poder i transmet molts missatges pels lectors i ajuda també a treure'ns aquesta por d'experimentar, de provar noves coses, de conèixer el que tenim al nostre interior, les nostres capacitats i és un llibre molt recomanable per qualsevol lector i de qualsevol edat. Molt bé. Roald Dahl està sempre a la nostra llista, no? Sí, sempre funciona, sempre és. De llibres recomanables. És imprescindible. Molt bé, dins dels teus estudis de magisteri, creus que té prou importància l'ús de la literatura com a eina per fomentar el benestar emocional dels nanos? Crec que encara s'està treballant molt aquest tema, però sí que en té molta importància, però enguany que estic començant el doble grau, no s'està com enfocant tant a la lectura i molt menys a la salut mental, però s'hauria de fer perquè hi ha eines possibles al nostre abast, en tenim, i mai és tard, però com a futura mestra crec que hauríem de treballar més en aquest àmbit i en aquesta pràctica per fomentar i impulsar que els nens ho tinguin com un hàbit, però té molta importància perquè aporta molts beneficis més que perjudicis per l'infant, però encara crec que estem una mica com retardats en aquest tema i no es fomenta. Sí que hi ha lectures obligatòries, per exemple, a la carrera, però estan més enfocades en el que és l'educació, en l'ensenyament i en l'entorn d'aprenentatge. Parlen més del que és el docent, la família, la col·laboració de la família a l'escola, però no tant en aquest tema com la salut mental i el benestar emocional,
que crec que avui dia és molt rellevant i que tothom la pot patir. Doncs mira, un TFG, no? Sí, Un mira. treball de final de grau sobre literatura i ensenyament i salut emocional també, doncs podria ser, no? Sí, Això una podria ser bona un tema. opció, sí. Sí, perquè has dit que feies doble grau, Sí, que és de magisteri infantil i primària. infantil i primària, per tant. I a tu què t'agradaria més, per exemple, o t'és indiferent? Vaig escollir el doble grau perquè no tenia doncs, com un camí que escollir, perquè sempre m'ha agradat més el que són els petits, però a partir dels 6 anys, bueno, és que m'encanten fins als 12, crec que tenen doncs, uns valors a ensenyar i que podem aprendre junts i compartir els coneixements doncs, d'una manera molt gratificant. Però potser sí que tiraria més per primària, més que no pas per infantil, perquè per infantil encara estan en desenvolupament i són més dependents, i ja a la primària doncs, comencen a desenvolupar altres aptituds i altres habilitats que doncs, desperten les seves ganes d'aprendre i la seva motivació. I recuperant la pregunta que havíem dit abans, del si havies fet alguna lectura que anés cap a aquest camí, ens sí que de moment no, creus que l'haurien d'incloure com a part del currículum o penses que potser no cal? Crec que avui dia al sistema educatiu hi ha doncs, un currículum oficial i un currículum ocult. Dins d'aquest currículum ocult doncs, hi ha continguts que, tot i que no estan escrits, es continuen impartint a les classes, però la lectura, el fet de fomentar-la com a pràctica doncs, del dia a dia, crec que encara s'hauria d'enfocar més i de fer més èmfasi dins del currículum oficial, doncs per això que deia doncs, que és una pràctica molt eficient i que doncs, dona resultats molt positius, però que encara doncs, com que hi ha molta desinformació sobre aquest tema i més enfocant-lo a la literatura i encara més a la literatura de la salut mental. Però jo com a futura mestra és una de les propostes que plantejaria davant doncs, de la comunitat educativa. I et sents preparada per guiar aquests futurs estudiants en les activitats de lectura i enfocar-ho també cap a la salut emocional? Un dels meus objectius és ser guia de l'infant i acompanyar-lo en el seu procés d'aprenentatge, però encara estic com enllestint doncs, aquestes pràctiques i aquestes habilitats per poder fer-ho, però crec que sí, com a futura mestra hem d'estar preparats, no hem de tenir por, perquè si no ens sentim capaços, doncs crec que ens hauríem de replantejar la carrera que estem estudiant. Però sí, jo crec que em sento preparada, hi ha eines al nostre costat, tenim doncs, molt de material i sobretot hem de tenir molta voluntat i després formació, òbviament. I a més, com tu des de ja fa temps ajudes als més joves, no? Fas classes als més petits, als que tenen dificultats. Per Està tant, preparadíssima. està molt preparada i a més allà pots provar, no? Pots provar diferents estratègies. Mira, això que a la carrera m'han explicat o no m'han explicat, doncs potser que jo vaig a veure com li va, Sí, és no, una aquests via de nois. prova també el fet de treballar amb infants. I una altra cosa és si tu creus que una història il·lustrada, per exemple, no? en un còmic o en un conte, té un efecte diferent al d'una novel·la o al d'una obra de teatre o al només un text escrit quan els més petits han d'expressar emocions. Quina importància li veus? Depèn també de l'edat del nen i dels seus interessos per la lectura, però si més no, crec que la novel·la és més doncs, per edats més avançades, ja que és d'una manera més formal i que potser un nen de 6 anys no li transmet aquest missatge que el lector hauria de tenir i que l'autor és un dels seus objectius per transmetre, però dins d'una història il·lustrada el que transmet doncs, més que res a l'hora de gestionar les emocions és que el nen es pot sentir identificat i en veure doncs, la il·lustració, que es fixa en els detalls, en l'entorn, doncs, tendeixen a imitar els més petits i doncs, davant d'un còmic o d'un conte on hi hagi doncs, dibuixos o qualsevol il·lustració, ells també poden posar-se en la seva pell i saber-ne com expressar aquesta emoció i com transmetre-la al seu exterior, reflexionar interiorment. Sí, poden connectar, no? Un dibuix, si veuen un nen que està sol, un nen que està trist, tu creus que ells poden identificar, doncs mira, no? Aquest nen també se sent sol o trist. Sí, més que no passa amb una novel·la potser a l'hora de llegir doncs, aquest missatge no acaba d'entendre's. I parlem de temes, no? Dels temes de la literatura que són interessants a l'hora de tractar la salut emocional dels nens i nenes. Quins temes, a banda del bullying, que hem vist molt en literatura i que és molt necessari, d'altra banda, quins altres temes creus que també són importants i que podrien ajudar-nos a tractar la seva salut emocional? La literatura
és molt densa, vull dir, està dins d'un nucli que absorbeix molts temes i que doncs, estem disposats a transmetre'ls. Però, a part del bullying, que com tu deies doncs, és molt necessari avui dia perquè hi ha milers de casos, però també l'amor, l'autoestima, la superació d'un mateix, la gestió de les emocions que abans en parlàvem, o la compatibilitat, per aquest fet que hi hagi rivalitat o malentesa o entesa, o el fracàs i l'èxit escolar. No sé, crec que hi ha molts temes molt necessaris i molt importants que potser encara no s'estan enllestint de la millor manera i que s'hauria doncs, de fomentar més. S'ha d'explorar, no? Exacte, molt més. conèixer noves vies també i adaptar-se a la realitat, connectar amb la realitat. Clar, hi ha molts temes, no? Sí. Vull dir, llancem aquest missatge als autors i autores de literatura infantil i juvenil perquè de vegades potser no necessitem identificar-nos, Exacte. veure un personatge que supera un repte i no hi ha d'aquella temàtica, que no vol dir que s'hagi de fer un llibre expressament, no, d'autoajuda, diguéssim, sinó que dins d'una història, dins d'un llibre, una novel·la, una obra de teatre, un conte, doncs es tracti aquest tema, com es tracten d'altres. Sí, per exemple, ha dit el tema de la competitivitat. Sí. És curiós, no? O sigui, que realment els nanos ja des de petits no, estiguin vivint aquesta sensació de que he de competir, de que no he de fracassar, no, de l'èxit, que és un tema molt candent i que està molt present també a xarxes socials, no? Que es ven aquesta idea d'èxit ja des d'edats molt petites, primerenques i sí, molt interessant parlar també doncs això, amb els joves que ens poden donar totes aquestes idees que els que ja tenim certa edat doncs, potser perdem, no estem tan orientats en el que realment es cou, no? a les aules. Exacte, és molt interessant parlar amb gent jove i gent que es dedicarà a educar els més joves per veure quin punt de vista teniu i també que ens obriu els ulls d'altres històries. Sí, que tampoc és el mateix que fa uns anys enrere, vull dir. Exactament. Continuem avançant. I anant per aquí, de la relació que vas viure tu amb la literatura i els llibres com a estudiant, amb què et quedaries? Què penses que ja es feia bé i què canviaries o posaries en pràctica ara que seràs mestre i pots tenir el poder de fer-ho? Vaig tenir la sort d'anar a una escola molt enfocada doncs, en aquests projectes de fomentar la lectura doncs, més del mètode Montessori i aquests mètodes doncs, més innovadors, però potser el que no canviaria, ho deixaria perquè crec que és una via molt necessària en el que és l'aprenentatge de l'infant, és el fet que les escoles doncs, tinguin l'oportunitat d'oferir una biblioteca amb gran varietat de llibres, o que també, per exemple, jo de petita feia racons de lectura, on després omplíem unes fitxes sobre el que has llegit, el que més t'ha interessat, el que no t'ha agradat, o canviar el final del llibre. I també a casa que s'ha d'impartir aquest programa educatiu, ha de continuar implantant-se, no ho hem de fer només a l'escola i després a casa doncs, perdre el fil. I potser el que canviaria, o quan fos mestre, és doncs, el fet de fomentar i incentivar més en aquest aspecte. Ho podríem fer doncs, de moltes maneres, només s'ha de plantejar doncs, unes propostes i reunir-se per poder escollir. Però potser dins de l'horari lectiu, en acabar la classe 20 minuts abans, doncs es podria portar cada dia a un nen un fragment d'un llibre que li agradi o que tingui interès per llegir, i també, doncs, a més de fomentar el que és la literatura i la salut emocional i tal, també la col·laboració, el treball en equip i la interacció social amb els companys. Sí, és molt interessant, no?, que hagis marcat que una part de lectura autònoma i una part de lectura guiada, que no pot faltar, no només llegeix i potser un noia, nena, fa veure que llegeix i no està llegint, està dormint. I que ressaltis la importància de les biblioteques escolars. És bàsic tenir un lloc on anar a buscar llibres, que les biblioteques del poble estan molt bé, però potser no en tens cap a la vora, vius en una urbanització, estàs allunyada, per tant jo crec que tant centres d'educació primària com de secundària han de tenir una biblioteca escolar d'accés lliure. El que passa que sempre estem limitats, no? O sigui, sobretot els centres públics, almenys en la meva experiència, tenim la limitació de la inversió, no? Dels espais, i llavors de vegades estem tan sobresaturats que la mateixa biblioteca s'ha de fer servir, o l'espai que s'ha destinat a la biblioteca s'ha de fer servir com a aula, i llavors ja l'hem perdut, saps? Ja hem perdut aquell... O sigui, hauria de ser un espai sagrat, no?
Jo crec que també el que és dins l'aula no només es basa en aquest aspecte de que l'espai sigui una aula i s'imparteixin uns continguts. Per exemple, jo al batxillerat he tingut l'experiència de que també oferien el fet de tenir l'opció d'escollir literatura tant catalana com castellana o bé la matèria de creació literària per fomentar aquesta formació de text i tractar tots els gèneres literaris i que els nens siguin capaços de conèixer i d'explorar. Molt bé, i posem-nos una mica crítics. Anem a criticar. Tu que ets d'una nova generació, que has viscut una altra relació amb la tecnologia, que no hem tingut nosaltres. No. Nosaltres a la teva edat encara no teníem els mòbils, o començaven. No existien. I menys un smartphone, no? Com creus que l'ús de la tecnologia ajuda o empobreix en el nostre interès pels llibres, ara que tu tens aquesta visió? Des de la meva perspectiva, crec que dels altres joves, el fet de vivim en un món molt digital. Vull dir, som natius digitals, potser quan naixem ja tenim una tableta o un mòbil al nostre costat, però no crec que acabi de ser al 100% perjudicial, perquè el fet de tenir internet al nostre abast també ens facilita molt de feina i ens estalvia molt de temps. Sí que és veritat que ens ha aïllat molt i ens ha allunyat del que és el paper físic o d'anar a la llibreria a comprar un llibre o a la biblioteca a remenar durant hores el llibre que més t'agradi, perquè ara, si necessitem una definició, no agafem un diccionari, agafem a l'internet i posem definició de tal, sinònim de tal. O si volem fer una recerca sobre qualsevol informació, qualsevol tema, no agafem una enciclopèdia, agafem l'internet i també en menys d'un minut tenim la resposta. I més encara amb la intel·ligència artificial, que ara cada cop més s'està desenvolupant i s'està utilitzant més a les aules. Per això dic que potser sí que ha empobrit el que és el fet de tenir una connexió i una relació molt propera amb els llibres, però tampoc acaba de ser tan perjudicial perquè té molts beneficis, estalvia molt de temps i també tenim moltes fonts d'informació al nostre abast que podem fer ús d'elles. Per tant, hauríem de fer una miqueta de pedagogia i saber-ho utilitzar bé, treure-li el màxim de profit. Exacte. Sí, com es troba l'equilibri, Perquè és el gran kit de la qüestió, no? Trobar l'equilibri entre tenir estones analògiques, potser, per dir-ho d'alguna manera, i estones digitals, no? És difícil, és difícil. Sí, s'ha de tractar molt bé. Com ho aconseguiu, els estudiants de magisteri? Jo, des de la meva experiència, sí que és veritat que potser fa que no trepitjo una biblioteca 2 anys, no? Però perquè els llibres o els compres per internet i t'arriben a casa, o també hi ha les versions digitals o en PDF, ho llegeixes i ja tens el treball fet. Però jo l'equilibri, la veritat que em considero que ho porto bé. Vull dir, tinc aquestes estones de poder tractar el llibre amb les mans i que sigui físic, i d'altres que és de manera més digital. Però, per exemple, en aquest primer curs no tenim cap llibre a la carrera de cap matèria. Preneu apunts. Sí, tots són apunts, presentacions i també llibres de lectura obligatòries però que estan a l'internet, o sigui que no ens els fan comprar. I sí que potser és un impacte a l'hora de, quan vaig entrar i em va dir que no hi havia llibres, va ser un impacte perquè porto des d'infantil portant llibres a l'escola, tot i que hi ha escoles que ara són més innovadores i no tan convencionals i es dediquen més al que són els projectes, però bueno, això crec que també va per paradigmes, a mesura que venen noves teories, uns paradigmes més tradicionals se'n van i d'altres venen, perquè hi ha alguna cosa més que superar. No, i pot ser que no tingueu llibre de text, però que tingueu llibres de lectura o llibres més manipulatius. No? De fet, tu vas fer un llibre sensorial físic. Podies haver fet la teva part pràctica del TR, podia haver sigut qualsevol cosa digital, una aplicació, el que sigui. Tu vas optar per un llibre físic. Sí, exacte. I més s'ha enfocat a les edats tan primerenques com són infantil i primària. Exacte. Molt bé. I mira, per últim, volíem saber si ens podries recomanar algun llibre que hagis llegit últimament o algun que t'hagués marcat i que encaixi amb el tema del benestar emocional dels joves, dels més joves. Durant tota la meva trajectòria de la lectura i de la formació educativa n'he llegit molts. Perdó. Però potser, no recentment el que he llegit, però sí que, ja que estem parlant del que és el món educatiu i la literatura i la salut emocional i tal, crec que és molt recomanable per a qualsevol lector, tant famílies com docents, com alumnes,
que es doni peu també a llegir doncs, llibres molt enfocats a les emocions i a conèixer doncs, el que tenim dins i el que podem extreure. Per això recomano el llibre del monstre dels colors, que és molt típic en l'educació primerenca, però és un llibre que et fa reflexionar i doncs, podrem veure el que són les emocions i els sentiments des d'una lectura molt visual i fer-ho d'una manera més lúdica i no tan esquematitzada. I bueno, doncs, tractar moltes emocions com la felicitat, la tristesa, l'odi o el fàstic, però també sortint-me una mica de la literatura. Recentment estava al cinema Inside Out, la pel·lícula, que també transmet una mica el mateix missatge que el llibre del monstre dels colors, i doncs són obres que no poden deixar-se enrere, que s'han de veure i s'han de visualitzar per poder analitzar doncs, detall per detall, perquè potser sí que ara Inside Out està més enfocat en el que és les edats més posteriors a la primària, com potser doncs, la meva edat d'ara, que es comença a desenvolupar i a fer èmfasi en aquesta salut mental i tractant més el que és la depressió, l'ansietat, però que qualsevol llibre tractat i enfocat al benestar emocional doncs transmet missatges molt enriquidors. M'ha agradat això que has dit de la part lúdica. No hem d'oblidar la part lúdica de la literatura. Exacte. Moltes gràcies, Carla. A vosaltres. Moltíssimes gràcies per venir a Literacurat. Fins aviat i molta sort amb la carrera. Gràcies. I gràcies també a Canal Blau i a tothom qui ens escolta i ens mira. I res, ens veiem al proper episodi. Fins al proper episodi. Fins aviat.